Estoy grabando. ¡Hola! I són 12 hores assentades. Però no tenim llit. No tenim llit, no tenim llit, que això ho embarà després, eh? Perquè ara aquest ens... Ah, no en tenim wifi. Sí. I arribem allà al dia amb menys llum de tot l'any. El 13 de desembre. 3 hores de llum. 3 hores de llum en tot el dia. Arribem allà. És que... A quina hora... Però serà molt guai, o sigui. A quina hora arribem? Valdrà la pena, meu pare, no, eh? Sí. I segurament anirem amb husky. Sí, si no ens treuen un ronyó. A quina hora arribem a la Corell? Com a les 9 del matí? A les 8. A les 8 del matí, que no sabrà res, que hem de trobar on està la casa del bon Ernest i... Sí. I això de les freds, tot el dia allà, que ens posarem de fred de menys 15 graus i tornem per la nit. 29. 29. Segons tu, com vaig mirar ahir, sí, 29 graus. Perquè anem a Rabanell. A Rabanell. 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 Estoy grabando. Solo como comes patatas. ¿Por qué? ¿Por qué? Por ratas en Moscú. Ratas en Moscú. Ahora el final de mi venganza. Ya ha pasado la señora.